Com es troba? Avui molt content d'estar aquí amb vosaltres. La veritat és que em trobo bé. El càncer és una malaltia que el que té un problema, que és que el tractament és bastant dur, no? I aleshores jo ara estic en una fase de tractament en què hi ha dies que estic més cansat, hi ha dies que no puc treballar tant, però em trobo bé. I també té un avantatge, que és estrany dir-ho així, que quan estàs malalt, de cop descobreixes que hi ha gent que es preocupa per tu, que t'estima, i ara la gent m'abraça més, i m'agrada molt que m'abracin. I per tant té un avantatge, que és que em sento més cuidat, no? Jo tinc 4 fills, i ara els 4 m'abracen més, i per tant tinc la sensació de que primer em curaré, que això és molt important, i segona, que ara em toca uns mesos no trobar-me tan bé, perquè el tractament és més complicat, però em sento que la gent em cuida, no? Vull dir que també està bé de tant en tant. Jo porto molts anys treballant, ara a vegades estic al llit i els meus fills em cuiden, també està bé. I els he cuidat molt, doncs ara que em cuidin ells. Li ha canviat molt la manera d'entendre la vida? Sí, això és una cosa que passa, clar. Normalment no hi penses, no, en aquestes coses. Jo dirigia aquest diari a l'Ara i treballar moltes hores, no hi penses en la mort, en què pots morir, en aquestes coses intentes no pensar-hi. Quan hi penses, perquè no tens més remei, doncs de cop t'adones que hi ha coses que et venen més de gust fer, no? Jo, per exemple, a part t'ho necessito, però ara, com que tinc 4 fills, doncs ara estic molt més amb ells, estic molt més amb els meus amics, és a dir, que sí que m'ha canviat, que tinc més ganes d'ajudar a la gent, saps? Com que a mi m'ajuda molta gent, doncs pensaré, home, ja que a mi m'ajuda molta gent ara i em sento que hi ha molta gent preocupada per mi, doncs dic, vaig a preocupar-me pels altres, no? Bàsicament m'ha canviat això, m'ha canviat que ara entenc molt millor a tothom que pateix, que hi ha molta gent que pateix, no? Encara que poden tenir una altra malaltia, poden tenir un problema, poden estar a l'atur, no? Em sento molt més a prop de la gent que pateix i això és maco. I sent periodista és molt important. Els periodistes a vegades estem més pendents dels alcaldes, dels presidents, dels banquers, que de la gent que pateix, no? I ara jo sí que tinc molt clar que, com que vaig a l'hospital i veig molta gent que pateix, que em vull dedicar més a parlar de la gent que ho passa malament, que no els que ho passen bé, els que ho passen bé, escolta, doncs ja tenen aquesta sort, no cal parlar-ne tant, no? Vostè és molt optimista. Et pot ser quan està passant per això? Sí, és obligatori. Jo crec que ser optimista, jo dic sempre que és recomanable, no? Ser optimista està bé. És millor ser optimista que pessimista. Quan passes per un moment dolent, no és que estigui bé, és que és obligatori. O sigui, jo trobo que és obligatori. I a més, ajuda, segur. És a dir, que pot passar de tot, però vull dir que si tu tens ganes que això vagi bé, és més fàcil que vagi bé. A més, si ets optimista, tens més amics. O sigui, perquè a la gent li agrada estar amb una persona optimista. Si ets pessimista, si tu quedes amb un i et veient, oi, avui fa fred, avui fa calor, avui no sé què, tu et penses, quin rotllo, per quedar amb aquest et fa mandra. Si ets optimista, quedes amb algú i dius, no sé què, tot, i la gent té més ganes de quedar amb tu. A mi el que m'agrada més és la gent. Estar amb gent i tot, aleshores, clar, surt a compte ser optimista. Alguns de nosaltres ens feia cosa preguntar-li per la malaltia. Ah, sí? Doncs no heu fet res més de moment, eh? Vull dir que si no us arriba a fer cosa, portem 10 minuts aquí parlant de la malaltia, eh? Vull dir que... No, per què us feia cosa? No sé, una mica. Home, no és una cosa que agradi molt, és un tema molt sensible. Sí, però la vida està plena de coses sensibles i a mi no em fa res que em pregunteu i a més jo n'he parlat sempre. A mi em van dir, quan em van dir que tenia malaltia, en vols parlar? I vaig dir sí, que en vull parlar, perquè com que hi ha molta gent que la té, a vegades jo parlant-ne ajudo a altra gent que la té i li fa més vergonya parlar-ne, això, no? I jo crec que n'hem de parlar més. És a dir, que n'hem de parlar amb normalitat, però també hem d'explicar a la gent que el càncer, que és una malaltia molt greu, hi ha molta gent, molta, que se'n surt, perquè si no, clar, si només parlem cada vegada que es mor algú de càncer, no? Després, quan et diuen càncer, doncs també li hem de dir a la gent que tenim uns metges boníssims, que està ple de gent, i m'ha escrit molta gent. Quan jo vaig dir que tenia càncer, sabeu què em va passar? Que vaig rebre 5.000 correus, 5.000. Vaig fer un article i l'endemà tenia 5.000 correus, els tinc tots impresos i enquadernats, 5.000. I 2 o 3.000 d'aquests, jo el vaig tenir fa 10 anys i estic viu, jo el vaig tenir fa 20 anys i estic viu, i jo vaig pensar, home, doncs, hi ha 2.000 persones que m'expliquen que l'han tingut i se n'han sortit, vaig pensar que bé.